Hola, sóc el Mag Lluc i avui sóc aquí per fer-vos una masterclass sobre les baralles de cartes. Bé, això d'una masterclass és un dir, perquè només tinc 2 minuts i no em donaria temps. Però el que sí que us ensenyaré és la característica més important d'una baralla de cartes. Com podeu veure, les cartes es divideixen en cartes vermelles i cartes negres. I us haig de dir que entre elles no es porten gaire bé. Més que res que les vermelles sempre s'ajunten amb les vermelles i les negres sempre s'ajunten amb les negres. Us ho vaig a demostrar. Mireu, la primera cosa que farem serà fer 2 pilonets de cartes, així. I a continuació anem a fer la barreja americana, que diuen que és una de les millors barreges que hi ha al món, perquè les cartes queden totalment barrejades entre si. També podem fer la barreja, que jo li dic la barreja garrula, que és la que faria el teu tiet després del dinar de Nadal per fer una partida de cartes. A continuació podem tallar i completar la baralla. Com podeu veure, ara tenim totes les cartes barrejades entre si. Tenim cartes vermelles, cartes negres. Atenció, anem a complicar-ho una miqueta més. Anem a intentar fer 2 pilonets d'aquesta manera. Anem a barrejar-los entre si, que es vegi ben clar. I mireu, anem a intentar que quedin al màxim igualats possibles. A veure si queden així, al màxim igualats. Mireu, i només fem petar els dits. En aquesta banda d'aquí ens queden totes les cartes vermelles i en aquesta banda d'aquí ens queden totes les cartes negres.